és el que havia estat fent fins aleshores. Combinar tot allò, trobar-me com em trobava i arribar respirant a Cap d'Any va ser simplement màgia. Com cantar Sobreviviré sense que m'exploti un pulmó és una obra que tracta, que parlem sobre una malaltia minoritària, sarcoïdosi pulmonar, i el que fem és parlar una mica del diagnòstic, del procés, de com et canvia la vida i de lo important que és tenir una xarxa que et sostingui, tant a nivell personal, la família, les amigues, com a nivell mèdic, que és molt important que tinguis un bon equip que t'acompanyi. La sarcoïdosi és una malaltia inflamatòria en la qual fonamentalment s'afecta en els pulmons i els ganglis que envolten els pulmons. És el més freqüent, però no només afecta això, sinó que pot afectar altres òrgans, com pot ser la pell, els ulls, el cor... En el meu dia a dia la sarcoïdosi doncs, m'afecta bastant, vull dir, em sento molt cansada. Coses tan senzilles com anar a comprar i carregar pes, o si perds el bus, doncs córrer per agafar-lo, doncs són coses impensables perquè em repercuteix. Esport o cardio, impensable perquè no puc aguantar-ho. Llavors, doncs, són petites coses que per la població doncs, són quotidianes i normals, per mi em suposa un gran esforç. El símptoma principal que presenta la sarcoïdosi és la fatiga, però després, depèn de l'òrgan que estigui afectat, tindran símptomes associats amb aquest òrgan. Per exemple, si és respiratori, doncs és sobretot a l'ofec, no? Si és a l'afectació cardíaca, pot haver-hi arrítmies o afectacions que puguin palpitacions, inclús en algun cas cal posar marcapassos. Yeah! És una obra doncs, que hi ha un drama, s'explica la història d'una malaltia, però és molt fresca. Vull dir, et fa passar per diferents moments. Clar, la nostra intenció era que la gent empatitzés i que reflexionés, no? Però des d'un punt molt, molt divertit i molt positiu. Quan estic actuant, la malaltia bueno, es fa màgia i durant aquells moments que estic a sobre d'un escenari o davant d'una càmera, m'oblido que estic malalta. Sí que és veritat que després ve el baixón, però mentre estic allà, estic bé.